Hola, soc la Bea Crespo del Centre d'Estudis Delineants de la Fundació Gala Salvador Dalí i durant la meva micropresentació us parlaré d'una obra, Galerina, de 1945, que com veieu es troba conservada a la Sala del Tresor del Teatre Museu Dalí, que és com una mena de cofret de joies folrat de vellut vermell. Galerina és molt més que un retrat de gala, magistralment executat. És també una mirada als clàssics per part de Salvador Dalí i en especial a Rafael, i també és una picada d'ull a una de les obres mestres de l'artista renaixentista, com és la Fornarina. A més, i com no podia ser d'una altra forma, és una reivindicació de la mossa, de gala, estimada i odiada per molts, no va deixar mai lloc a la indiferència i tampoc el seu retrat, que com veurem és ple d'interpretacions i d'associacions inesperades que tant agradaven a Salvador Dalí. Ho descobrirem durant el cicle de micropresentacions que tindrà lloc sota la cúpula del Teatre Museu Dalí aquí a Figueres. Us esperem.